Escolta, portem gairebé mitja hora de la tard, cosa habitual amb les trobades aquestes. El que toca fer ara és un petit retorn del que s'ha treballat en cada grup. Val? La idea és fer que cada portaveu de grup faci una petita breu explicació de les conclusions a les que s'han arribat i de les propostes que hagin pogut, generar. Val? Les propostes tan precises i concretes com sigui possible i necessàriament. El primer que cal dir és que aquí no s'acaba res, més aviat al contrari, el que acabem de fer és començar una dinàmica que ha de tenir retorn. La colla de joventut de la casa buscarà un retorn d'això, com que tot està per escrit, hi haurà un resum, hi haurà un document que resumeixi que serà retorn a tothom i serà un element continguts que s'han d'anar en compte per elaborar, per seguir amb el procés d'elaboració del pla de la colla de joventut. Vale? Per tant, aquesta seria la primera idea. Per tant, tot allò que no es pugui desplegar amb molta precisió en aquesta breu explicació que fareu ara, no us estresseu, perquè això no és altra cosa que començar. Aquesta seria la primera idea que cal tenir clara. Segons el que us demanem ara és que en 5 minutets, intentem que no sigui més, cada portaveu digui d'aquelles impressions o d'aquell document previ inicial que hi havia, que es confirma, que és concret, amb què heu estat genèricament d'acord i quines propostes s'han generat. Propostes tant de recerca d'indicadors per validar aquestes coses amb les que genèricament esteu d'acord, és a dir, on hem de buscar informació per validar-ho, i segona, propostes d'actuació per combatre aquesta situació o per treballar-la, quines coses concretes caldria o podríem fer. Que aquí les posem en comú no vol dir que estiguin aprovades, vol dir que estan treballant i que són possibilitats de treball i que en el futur s'haurà de treballar. L'última passa que quedava per fer era prioritzar. Em consta per les visites que he fet que no tothom ho ha fet, possiblement no sé si ningú, però en tot cas, qui ho hagi pogut fer, òbviament que ho deia, hem de començar per aquí, seguir per allà i seguir per allà. Aquesta seria la part final. Amb la breu repassada que he fet pels grups, em permeteu luxe d'apuntar tres o quatre coses que globalment m'han semblat interessants, no han anat d'àmbit secret, sinó per la dinàmica de construcció del pla, que us apuntaré per fer una mica de tancament de la cosa. Vale? Per tant, em sembla que no em deixo res important. Som-hi, comencem.